Festa grossa a Sant Salvador per celebrar els 6 anys de la geganta Frida, que va rebre la visita d'una desena de colles geganteres del territori. L'element de cultura popular més inclusiu de Tarragona va viure una diada en el seu honor, que va comptar amb una cercavila pels carrers del barri amb música de la xaranga Tocabemolls. L'activitat ha estat organitzada per l'Ajuntament de Tarragona i la colla de la geganta Frida amb el suport de l'empresa Dau.